Moltes gràcies. Bé, bon dia. Primer, agrair als meus companys de taula, a l'alcalde de Torrent, Jesús Ros, al president de l'EMTRE, Sergi Campillo, vicealcalde de València, i a tots els que ens acompanyeu, tècnics, regidors i alcaldes, i esperem que acompanyar-nos en aquesta jornada, que esperem que sigui profitosa per tots. Avui a la jornada tractarem diferents aspectes. Iniciarem sobre la gestió dels residus que està realitzant l'EMTRE. Després parlarem del Pla d'Acció d'Envasos de la Comunitat Valenciana, que portem realitzant juntament amb la Conselleria i Ecoembes des de vam iniciar el 2017, i en el qual el resultat d'aquest pla d'acció és una mostra evident i clara de quan ens posem a treballar conjuntament i tenim molts objectius comuns que ens uneixen, a l'administració, a Ecoembes en aquest cas, o als diferents SCRAPs, doncs arriben els resultats. El pla d'acció va iniciar, com us he dit, el 2017 i seguint les previsions que tenim, el 2024, que és 2023, que és quan finalitza el pla d'acció, el segon pla d'acció, a Comunitat Valenciana, si es compleixen totes les previsions, haurem doblat les quantitats d'envasos lleugers que es recullen de forma separada. És a dir, en 7 anys, Comunitat Valenciana ha donat la volta, podríem dir que ha donat la volta de la gestió de residus, en aquest cas dels envasos, ha donat un pas endavant i incrementant fins a punt de doblar en 7 anys. El qual vol dir que quan hi ha voluntat de les parts es poden agafar, es fan les coses i s'avança endavant. Aquest any, Comunitat Valenciana, sense cap mena de dubte, serà la comunitat autònoma peninsular que tindrà un major increment en la recollida separada dels envasos i és fruit de l'èxit de col·laboració de totes les parts. Per part nostra, des d'Ecoembes, hem intentat fer la nostra aportació en aquest pla d'acció d'envasos, després us donarem més detalls, però fent des d'un punt de vista de plans de contaminació, ajudes tècniques, jurídiques pels serveis de contractació. Hem posat a la Comunitat Valenciana més de 5.000 contenidors a les entitats locals, més de 6.000 papereres i una sèrie d'accions que a poc a poc ens han donat els fruits. Després, com parlàvem, passarem a parlar de les obligacions en quant al nou marc regulador de residus. Com deia, tenim aquí a nivell autonòmic està el projecte de llei que s'està tramitant a les Corts. A nivell estatal, aquest mes, el mes de març, si no l'abril, presumiblement ja s'aprovarà la nova llei de residus, que és una llei que és la fusió de dues directives, una directiva de residus, una altra directiva dels envasos d'un sol ús. Són directives que la llei estatal, l'anterior que tenim és del 2011, o sigui, és una llei que té 11 anys, però l'altra dels envasos és una llei que tenim del 97. O sigui, això què vol dir? Que tenim unes lleis que hi haurà un gran canvi, ho deien abans a la taula, suposarà un gran canvi en com estem agafant i gestionant els nostres residus. Són lleis que van totalment alineades amb una economia cap a l'economia circular. Des del punt de vista, des de la generació, des de la producció dels productes, que tenint aquesta clara visió que aquest producte, un cop l'hem utilitzat, passarà a tindre una segona vida i s'ha d'utilitzar i reutilitzar aquest producte i treure el màxim profit. En aquesta línia hi ha unes polítiques, uns objectius clars de reducció en la prevenció de l'ús de les matèries primeres. Hi ha unes bonificacions, en com es dissenyen aquests productes. És que aquell productor que agafi i faci un disseny del seu producte tenint en compte els diferents vectors mediambientals, doncs se li tindrà en compte i tindrà una bonificació respecte a aquell que no ho té. Hi haurà nous sistemes de recollida separades, de tèxtils. No sé si això incrementarà més el número de contenidors, haurem de veure a les ciutats quina solució s'adopta, però hi haurà nous requisits de recollida separades, com dic, tèxtils, olis de cuina, residus perillosos. O sigui, ara ja la consideració s'està tramitant, la llei no està tancada, però hi ha una possibilitat que un residu perillós, un cop aquest producte l'hem acabat d'utilitzar, la transferència de la perillositat es transfereixi a l'envàs, amb la qual s'haurà de fer una recollida separada d'aquest envàs diferent a la que teníem fins ara.
És una possibilitat. I aquesta gestió recaurà sobre les administracions públiques, sobre els ens locals, com planificar aquesta recollida separada, presumiblement des del punt de vista dels ecoparcs o les deixalleries. Com s'ha dit, es prioritzaran els sistemes de recollides d'alta eficiència, porta a porta, els contenidors tancats o contenidors intel·ligents, l'adopció de mesures fiscals per facilitar els sistemes de pagament per generació i es marcaran uns objectius de recollida separada a nivell comunitari i que aquests objectius, lògicament, després recauran sobre els ens locals. Objectius de recollida separada diferenciats per materials. Aleshores, això el que significarà és realitzar canvis i aquests canvis a vegades no són fàcils d'explicar a la ciutadania i, per tant, requereix un compromís polític i un lideratge polític. Però la realitat és que si hi és aquesta voluntat i aquest lideratge, amb les ganes de fer les coses, els resultats hi són i es donen. Un exemple, abans comentava la Comunitat Valenciana, un exemple el tenim amb la ciutat de València. Fa unes setmanes presentava els seus resultats, tancament de recollida separada del 2021. Permeteu-me que feliciti públicament perquè la feina feta a la ciutat de València en aquests darrers anys és admirable i és de posar en relleu perquè en 4 anys, si no vaig errat, s'ha doblat la quantitat de la recollida separada dels envasos a la ciutat de València. Això s'ha fet incrementant el número de contenidors, s'ha passat d'uns 1.800 contenidors el 2017, aquest any es tancarà més del doble. Això a la ciutadania no és fàcil d'explicar, que els hi posin un contenidor, però és el que em referia abans. Per fer que les coses passin s'ha d'actuar. Aleshores, en aquest sentit, posar de relleu i exemple l'acció que fa l'Ajuntament de València, com que els resultats surten. Tot això significarà adaptar les ordenances i preparar nous contractes i la nova llei també es marcarà uns nous punts de reciclatge dels envasos. O sigui, allà on definíem ara que l'envàs era reciclat, doncs aquest punt de mesura, la nova llei ens canvia el punt de reciclatge, no serà a l'entrada de la planta recicladora, serà a la sortida de la planta recicladora. Això també tindrà les seves conseqüències i t'haurà d'explicar el per què. Finalment, parlarem de la incorporació de les clàusules socials, mediambientals i innovació en la contractació pública. Formacions tècniques i jurídiques com les que tenim avui ens permetran assolir aquests objectius, estar preparats per el que ens ve els propers anys i el que espero és que aquesta jornada sigui profitosa per tots els assistents i en la que estem nosaltres a la seva disposició per ampliar tots els dubtes que es puguin derivar. Moltes gràcies. Moltes gràcies.